A Caixa Enginyers ens mouen les teves idees, les teves il·lusions, els teus projectes. Ens agrada escoltar-te i estar al teu costat, perquè som com tu i coneixem les teves necessitats i les del teu negoci, posem a les teves mans les millors solucions. La nostra targeta Business Credit t'ofereix la tranquil·litat i la flexibilitat que necessites perquè et permet accedir a diferents avantatges. Fracciona les teves compres a partir de 60 euros en 3 mesos i sense interessos. Beneficia't d'una assegurança de protecció per a les teves compres. Accedeix al programa Business Bonus de Mastercard, exclusiu per a empreses i professionals, amb descomptes directes en tecnologia, viatges, formació i serveis clau per al teu negoci. I si viatges per negocis, gaudeixes d'una assegurança de viatge amb cobertura d'accidents, equipatge i assistència a les persones. Tens cobertura per a despeses mèdiques i t'oblides de les comissions pel canvi de divisa en compres i retirades en efectiu a l'estranger. A més, disposes d'un servei gratuït de protecció per al teu negoci davant qualsevol amenaça a internet, amb accés a una plataforma de ciberseguretat i suport tecnològic per a l'entorn digital de la teva empresa. I per assegurar el teu futur, tens a la teva disposició un pla de pensions exclusiu per a professionals autònoms, el Pla OutCat Futur Autònoms PPOS. El millor suport per a la teva jubilació, que et permet fer aportacions per sobre del límit general, fins a 4.250 euros més cada any. El nostre compromís és la teva seguretat, la teva gestió i, sobretot, la teva tranquil·litat. Truca ara al 900 300 321 o entra a caixaenginyers.com si vols conèixer en detall totes les solucions professionals que t'oferim a Caixa Enginyers.